Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que compartiré amb vosaltres la que recentment ha esdevingut una de les meves receptes preferides, un plum cake amb poma. Plum cake és pastís de prunes en anglès, però, uns quants segles enrere, al fer servir el terme plum no es referien només a les prunes, sinó que incloïa altres frutes deshidratades i confitades com panses i groselles. Internacionalment és més conegut com a pound cake, pastís d'una lliura, perquè es fa amb aproximadament una lliura, és a dir, uns 450 grams, de cada un dels ingredients principals, que són els ous, la mantega, la farina, el sucre i les fruites. Aquesta elaboració apareix en el llibre Alicia a través del mirall, de Lewis Carroll, en el capítol del lleó i l'unicorn. L'Alicia comparteix un pastís de fruites, plum cake si llegim el llibre en l'idioma original, amb el lleó i l'unicorn, que representen, respectivament, Anglaterra y Escocia. Os en llegiré un fragment. El león contempló a Alicia cansinamente. ¿Eres animal, vegetal o mineral?, preguntó, bostezando a cada palabra. Es un monstruo fabuloso, gritó el unicornio antes de que Alicia pudiera contestar nada. Entonces, pasa ese pastel de frutas, monstruo, repuso el león, tendiéndose en el suelo y apoyando el mentón sobre las patas. Y sentaos vosotros dos también, al rey y al unicornio, a ver si no hacemos trampas con el pastel. En el mateix capítol apareix transcrita una cançó de bressol anglesa en la que un lleó i un unicorn barallen per la corona i els hi donen pa blanc, pa negre i pastís de fruites. Deixo a baix un enllaç on podeu escoltar aquesta cançó juntament amb on podeu trobar el PDF d'Alicia a través del mirall. La base de la recepta és la que em van facilitar el Centre on estudio pastisseria, al Bisbe Sivilla de Calella, però amb algunes modificacions que m'he pres la llibertat de fer i que trobo que han quedat prou bé. Us animo a provar de fer-la i em dieu què tal escrivint a comentaris o compartint foto del resultat a les xarxes i etiquetant-me. A la caixeta de descripció teniu el meu perfil de Facebook i Instagram i, ja que hi sou, cliqueu a la campaneta per subscriure-us. Comencem pels ingredients. 4 ous, 200 grams de farina, 200 grams de mantega, 80 grams de sucre blanc i 60 de sucre morè. $20 grams, és a dir, una cullerada de mel. 60 grams de panses i fruites confitades, preferiblement marinades durant més d'una setmana amb rom, brandy o moscatell. 80 ml de l'alcohol en el que es trobaven o d'aigua. Jo he fet servir el rom en el que estaven marinades les panses i una mica de brandy. Una poma i mitja, pelada i tallada en paisana, és a dir, en daus. Mitja culleradeta de canyella. Un polsim de gingebre en pols. Un polsim de nou moscada. 10 grams d'impulsor. Una mica més de mantega. L'elaboració. Preescalfem el forn a 180 graus centígrads. Posem la poma, les panses amb l'alcohol triat o l'aigua i la mel en una cassola. Escalfem, remenant de tant en tant fins que s'evapori l'alcohol o l'aigua. Mentrestant, podem anar untant el motlle de mantega. Quan ja no quedi líquid i les fruites es vegin així, en retirem del foc i reservem. Posem en un bol la mantega en punt pomada, és a dir, a temperatura ambient, tubeta, no freda, amb els sucres i un polsim de sal. Ho podem barrejar a màquina o fent servir una llengua, o fins i tot amb una cullera. Quan estigui ben barrejat, afegirem els ous, un a un. Afegirem el primer, remenem, quan estigui incorporat el segon, i així fins al quart, que quedarà una cosa així, que ara quan afegim la farina lligarà. Barregem la farina amb les espècies, quantitat una mica al gust realment, com quan cuinem, i anem afegint a cullerades mentre remenem. Quan ja tinguem una massa homogènia i amb una textura com aquesta, afegim les fruites.
Remenem una mica més i ja ho podem abocar en el motlle. Enfornem a 180 graus centígrads amb calor dalt i a baix durant uns 40 minuts. Mentre es refreda, podem preparar una glassa amb sucre llustre i suc de llimona. Anem afegint gotetes de suc al sucre i remenant fins a obtenir la textura o el gust desitjat. Jo volia donar un punt d'acidesa al pastís, no endolcir-lo encara més. Per això la meva glassa és més aviat líquida i no és del tot blanc. No l'he cobert del tot perquè si no quedaria massa àcid. També he ratllat pell de llima i tirat una mica per damunt de la glassa, no només per l'aroma, també per aportar un toc de color, una mica de verd. I ja el podem servir. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig! La combinació de les fruites, les espècies i l'alcohol és una meravella. Es pot gaudir amb un bon cafè, amb una copeta de brandy o així tot sol, però, compte, no n'abuseu, que encara que dugui una mica de fruita, és un pastís molt calòric i amb una elevada quantitat de greix i sucres. Bon profit i a reveure!